millors records són potser aquells, jo diria, primers 10, 15 anys de la unitat, no? Sí, sí. On teníem tota aquesta gent que us deia que estaven molt, molt simptomàtics i molt desesperats de la seva patologia i que els hi feien una intervenció i sortien curats i no s'ho creien, ploraven, venien al cap de 3 mesos i no m'ha tornat a venir cap més taquicàrdia, això és un miracle, no? Jo crec que aquests eren els moments més importants, no? Jo el bon record que tinc, en tinc molts, moltíssims, però és, sincerament, a part de crear una cosa nova que no sabia ni per on es creava, ni aconseguir-ho és un bon record, i sobretot el bé que treballàvem junts, tot l'equip, amb tots els fellows, el que aportaven també ells de coneixement, no? I això en tinc molt bon record. El bon ambient que hi havia, malgrat les hores que diu que treballaven, que eren moltes, però es treballava molt, molt, molt a gust, i això per mi és molt bon record. La unitat d'arrítmia sempre ha estat, des dels seus inicis, en l'any 91, una unitat pionera. Pionera en el sentit d'aplicar noves teràpies que abans no es feien en aquest hospital i que es feien en molt pocs llocs de tot el món, i sempre ha sigut pionera en aplicar aquests nous tractaments. El que hem viscut en aquests 30 anys de les arrítmies és un canvi d'especialitat absolut, no? De fet, la subespecialitat d'arrítmies no existia perquè no es feien coses amb catèters, com a molt es posaven marcapassos, però tota la resta de tècniques que s'han anat apareixent en aquests anys doncs, són noves i ens hi hem hagut d'anar adaptant, no? Llavors, potser el més destacable d'aquesta unitat ha estat que hem tingut un paper molt important no només en adaptar les noves tecnologies i en entrar a fer totes aquestes tècniques noves, sinó que a més hem fet tota una tasca de recerca i de docència en especialitats, gent que ha vingut a formar-se a altres hospitals, molta recerca dirigida també a la clínica, no? I per tant és una unitat que hem anat creixent i evolucionant en paral·lel amb el que ha passat en l'especialitat al llarg d'aquests anys. Jo crec que la feina que fas el dia a dia, si fas 100 intervencions o en fas 1000, està bé, però el que acaba tinguent valor per sempre més, no? És el que hagis deixat una escola darrere, no? Jo crec que vam crear una escola, aquesta escola es va anar ampliant d'una forma espectacular i ara tenim més de 250 persones que s'han format en el nostre centre arreu del món, la majoria, a l'inici, la majoria sud-americans, després va anar creixent cap a Europa, cap a Àsia, no? I continua, era una voluntat que teníem. Jo personalment havia viscut concepte de fellow, no? De persona que va a un altre centre a formar-se amb una especialitat molt concreta, i això és el que vam nosaltres a seguir d'implementar aquí. Bueno, ha sido toda una experiencia, porque ha sido la primera vez que empecé a hacer pesquisa, bueno, de calidad, pues con los datos que recogí ahí de los pacientes con DAI, me he podido hacer la tesis doctoral aquí en Brasil cuando volví, y pues eso me ha cambiado totalmente mi trabajo. Pues con eso estoy en la universidad, pues ahora soy profesor, pues ahora tengo mis fellows, incluso algunos de ellos se van ahí por el clínico por un mes o alguna cosa así.
Nosaltres a la unitat ens hem organitzat en diverses àrees de recerca i en aquestes àrees de recerca hem estat punters i pioners en cadascuna d'elles, no? Més o menys aquestes cinc àrees de recerca podrien dir la, on ha estat tota la, el que és la, la síndrome de Brugada, perquè en Brugada va ser juntament amb en Pere qui va descriure aquesta malaltia i hem sigut un centre de referència que hem publicat molt al voltant de tota aquesta patologia. Però per altra banda també hem treballat molt amb el tema de les ablacions de la fibril·lació auricular. Vam descriure, per exemple, que la fibril·lació auricular en esportistes és més freqüent, no? Hem estat doncs, provant i introduint noves tècniques d'ablació i això ha sigut en la fibril·lació auricular una altra àrea important d'investigació. Igual que amb les taquicàrdies ventriculars i incorporant, per exemple, que hem sigut pioners també a nivell mundial, l'ús de la imatge, la ressonància i altres tècniques d'imatge en el tractament de les arrítmies. Històricament eren mons separats, no? Es tractava amb el senyal elèctric i la imatge la tractaven els radiòlegs o els cardiòlegs que feien imatge, no? I en aquesta unitat doncs, hem aconseguit utilitzar aquestes tècniques pel tractament de les arrítmies, no? I així doncs, també hi ha una línia molt important que ha estat el tractament de la resincronització cardíaca, que ben bé des dels inicis d'aquestes tècniques hi vam incorporar-nos-hi i hem anat publicant al voltant d'aquestes tècniques, introduint innovacions, introduint conceptes. No? I després també tenim tota una àrea bàsica que en diem de recerca translacional amb animals, no? Per provar conceptes que després es poden traduir en la pràctica clínica. Vaig venir aquí perquè jo crec que és un centre on combinen molt bé el tracte amb el pacient, que és comú a tots els centres, amb una activitat de recerca que jo diria que és molt motivadora per tots nosaltres i que et permet unes instal·lacions i un grup humà molt encarat a la recerca complementària a la part assistencial. Jo crec que és un win-win, un guanyador tant per al metge com pel pacient. Es un equipo humano y científico increíble y tuve la suerte que me acogieron y poder participar en esta en el, ser parte de esta sección. He vingut aquí perquè és un lloc que no té cap punt de comparació amb altres hospitals en el tema de la capacitat d'integrar l'activitat clínica excel·lent amb projectes de recerca d'impacte internacional. Secció d'arrítmies és una secció fonamental en l'Institut Cardiovascular i en el Servei de Cardiologia, donat que les arrítmies suposen aproximadament una quarta part de les consultes cardiològiques que presenten els pacients quan venen a urgències o a les nostres consultes. Són malalties cada vegada més freqüents, també associades a l'envelliment de la població i, per tant, aquesta secció té un rol capdalt en el nostre institut. Jo crec que el futur pues, serà això, cada vegada més tecnologia, més sofisticació, potser menys aquell ambient familiar sí, que teníem, sí, no? Sí, sí. Que era molt, molt agradable i que ha generat tota aquesta dinàmica amb tots els nostres fellows, que és com una família, no? Ells ens consideren els seus pares. Sí. Crec que la potencialitat hi és, sempre i quan aconseguim seguir amb aquest esperit de que volem ser més que un individu, volem ser la suma d'individus dins d'una institució, no? I aquest lligam emotiu i emocional probablement és molt important i és un intangible, no? A vegades com mesures això, no es mesura, però en canvi és el que a vegades fa que un equip faci més que un altre perquè estàs disposat a fer més del que faries en una situació individual i personal, no? Sempre l'equip, diguem, tiba i fa
que t'arrossega, no?, a fer coses, i això és el que jo crec que és important de mantenir pels propers anys i que crec que ho tenim i que ho podem seguir fent.